avorrit i també molt trist. No trobo la manera de fer un somrís, però hi ha un lloc en el món on vull refugiar-me perquè m'ho passo sempre genial. Ràdio Contrabanda. Ràdio Contrabanda. Els millors continguts, les millors entrevistes, la música més xatxa i tot un món cultural. És el lloc la FM, el 91.4, la programació que sempre vull escoltar. Ràdio Contrabanda. Singing Ràdio Contrabanda. Ràdio Contrabanda. Ràdio Contrabanda.